Fer les coses bé i perfecte, a vegades costa, i amb una organització com la nostra, malauradament no ens sobren els recursos per poder-ho fer. En qualsevol cas, excuses per qui no pugui seguir del tot aquesta sessió. Tenim un marc legislatiu, i és el primer punt que volem començar, que comença a concretar l'eteri dret a l'accessibilitat. Malauradament, però, tant la llei catalana del 14 com el decret no s'hi refereixen com un dret humà. No encara en la literatura mires els pròlegs dels dos textos legals i encara se'ns diu que és una millora. Per tant, segueix sent necessari reivindicar que des del punt de vista dels drets humans l'accessibilitat és un dret. També genera deures pels estats, i deures que són de drets humans. L'article 9 de la Convenció i el principi general de l'article 3 de la Convenció situen l'accessibilitat com una precondició ineludible per poder gaudir de qualsevol altre dret, i a més ens dona ja aquesta visió àmplia de que l'accessibilitat no només és una qüestió com tradicionalment s'havia abordat relativa a l'entorn físic, al transport, sinó que també les comunicacions, la informació, les tecnologies són espais en què l'accessibilitat ha de ser present per poder arribar a tothom. També, en l'explicació que va fer el propi Comitè de Nacions Unides pels Drets de les Persones amb Discapacitat la primavera de l'any 14, desenvolupant l'article 9 de la Convenció, se'ns explica que hi ha circumstàncies que poden fer gairebé impossible un disseny universal que arribi a totes les persones. I en aquell moment, les condicions d'accessibilitat volen actituds positives per no discriminar, que s'han de considerar justament raonables. Per tant, l'accessibilitat no només és una qüestió passiva, una qüestió que es tracta de que els espais, el transport, les comunicacions, les webs, la informació pugui ser utilitzada per tothom, sinó que a vegades requerirà una actitud de qui presta un servei o un producte per poder-lo fer accessible a una persona en concret a través dels ajustaments raonables, que són aquells esforços que no suposen una càrrega desproporcionada. Aquí no hi hem arribat encara. Encara ens pensem que no cal aquesta actitud. I és per això que calen sessions com aquesta, on hem de reforçar la idea de que necessitem més informació, més formació de tots els responsables públics i privats d'oferir serveis, de dissenyar espais, de construir espais, per tal que l'accessibilitat arribi a totes les seves dimensions. Hi ha un aspecte de totes les polítiques d'accessibilitat que intenta recollir-se en la llei i en el decret que tenim a Catalunya, que tampoc ens l'hem acabat de creure el propi moviment de la discapacitat, que és que hem d'aconseguir que no hi hagi polítiques generals, però el seguiment d'aquestes polítiques, que ja vol dir la concreció, amb plans d'accessibilitat, amb projectes per tal de remoure barreres, que es facin sense la participació efectiva de les persones amb discapacitat a través dels seus representants. Que estiguem en un consell assessor on se'ns expliquen les coses a posteriori no és participació. La participació ha de ser des del disseny, la definició de les prioritats. Si tenim un entorn que encara contempla moltes barreres, cal que hi hagi polítiques i és un deure dels estats per tal de remoure-les, per tal d'afavorir la supressió d'aquestes barreres de tot tipus i promoure condicions d'accessibilitat. En el disseny d'aquestes polítiques, les prioritats no poden ser marcades només per criteris objectius, teòrics, de personal al servei de les administracions. Cal que també hi participem les persones amb discapacitat a través de les entitats que ens representen. Perquè si no, és possible que es facin molt bones coses, començant per allò que no fa servir ningú. I, en canvi, les persones amb discapacitat podem veure com encara no podem fer servir espais, serveis,
amb igualtat de condicions amb les altres, perquè l'accessibilitat ha d'arribar a tots els aspectes de la vida, no? És molt interessant com, des de la visió del Comitè de Nacions Unides, aquesta idea de la participació s'emfatitza moltíssim. I, en canvi, en la normativa que ens afecta en el dia a dia, aquella que serà d'aplicació positiva sense haver de litigar estratègicament, em sembla com una cosa més a més, no? Allà, un cop estiguin dissenyats els plans, ja us els explicarem. Hi haurà consells assessors. Doncs no, jo crec que hem de ser capaços de reivindicar la presència activa des del principi fins al final de les polítiques. Esmenta molt que aquestes obligacions no poden quedar en l'aire. Les obligacions del decret, dels plans per promoure l'accessibilitat, per exemple, a nivell local, no poden quedar en l'aire en el sentit que es deixin la lliure discrecionalitat dels responsables que en cada moment hi hagi, polítics o tècnics. Se'ns demana que hi hagi plans que contemplin accions concretes, prioritzades, pressupostos calendaritzats, plans d'execució i que es doni compte de com s'està fent això. No em queda clar a mi en el decret que tinguem tanta informació. Queda una mica més vaga, queda una mica més etèria. I és per això que haurem de ser capaços en la concreció, sobretot pel que fa a la implantació en el territori, a la implantació en els ajuntaments, en les administracions locals, ser capaços de reivindicar aquesta transparència en la seva seguiment i execució. Si no, quedarà una altra vegada com un dret molt ben escrit, maco, fins i tot de llegir, però que després no podem gaudir en el dia a dia. Li hem demanat a la Núria Pi, que ja quan va sortir el decret va fer un esforç de mirar-se'l. Ella porta treballant a Suport Girona 20 anys, des dels nostres orígens, i durant molts anys va ser la responsable de l'àrea jurídica, tot i que no és advocada, és treballadora social. Aquí teníem una advocada una treballadora social manant advocats. Però en aquesta trajectòria i experiència ha pogut assumir molts dels conceptes jurídics clau i concretament pel que fa a l'accessibilitat ens ha fet l'esforç d'intentar imbuir-se de la norma, no només de la llei. La llei, de fet, és del 2014 i no l'hem pogut implantar perquè no hem tingut decret fins al març d'aquest any. Llavors, ens centrarem bastant més amb el decret, tenint en compte que aquí sí ja hi ha un règim molt clar d'obligacions, de concreció de com han de ser l'execució d'aquestes obligacions i fins i tot de sancions. Llavors, per fi, ja no parlem de que tenim un dret eteri legal a l'accessibilitat, sinó que tenim el dret a que es compleixi les obligacions d'aquest decret d'accessibilitat del març del 2024, 10 anys després de la vigència de la llei i uns quants més, 16, de la vigència de la Convenció Internacional sobre els Drets de les Persones amb Discapacitat. Sense més, amb ànim d'anar directe al tema, cedeixo la paraula a la Núria. Moltes gràcies. Bé, jo sóc conscient que potser em toca la part més farragosa, diguem, que és intentar marcar jurídicament una mica els antecedents que teníem a Catalunya abans de, com ha dit en Josep Maria, de la llei pròpiament que tenim ara, que és el 2014, però sí per posar una mica la mirada de com ha evolucionat a nivell legal el tema de l'accessibilitat. Ernest, ara sí que et necessito un moment per la presentació. És que no sento l'amagat. Doncs aquí dintre. Aquí, aquesta segona. Espera't. Irem baixant. Vinga. A veure, començarem. Lògicament, el tema de l'accessibilitat és un tema molt transversal. Llavors, hi ha diferents lleis que poden recollir algun article parlant d'accessibilitat, però
El primer decret, que podríem dir que és de les primeres normatives que hi ha en quant a accessibilitat a Catalunya, és de l'any 84, i a mi el que em va cridar l'atenció d'aquest decret és que ja parlava d'accessibilitat, però també d'excepcions, i les excepcions venien referides sobretot, que és un dels temes, jo crec, puntals amb el tema de l'accessibilitat, que és el tema econòmic. És a dir, ja apuntava que s'havia de fer els edificis, que s'havia de tenir en compte l'accessibilitat, però que si aquestes reformes, aquestes millores suposaven un cost econòmic desproporcional, llavors el que recomanaven era fer ajustos parcials, no? Venia a dir, llavors, potser no donar tant el compliment, però sí que comencéssim a anar, la nostra mirada comencés a anar cap a... M'acabo de connectar amb una cosa. El 1991 tenim la llei, pròpiament, que s'anomena Promoció de l'accessibilitat i de supressió de barreres arquitectòniques, i aquesta llei fa referència sobretot a accessibilitat en espais públics, al tema d'adaptar edificis, transport adaptat, comunicació accessible. Aquí ja ens comença a introduir en l'àmbit de l'accessibilitat, no només pròpiament el que és edificis, sinó que ja comença a entreveure el que és el transport adaptat, el que és la comunicació a nivell accessible. Com tota llei, igual que ha passat amb la del 2014, preveu un decret que el que fa pròpiament és el desplegament en si d'aquesta llei, i els objectius principals d'aquest decret, que són de l'any 95, és la unificació de la normativa, ampliació dels àmbits. Aquí parla de detalls tècnics. De fet, això, el decret que tenim, que es va presentar el 2023, que ara tenim vigent a Catalunya, també ens parla d'aquests detalls tècnics tan concisos que s'han de complir amb la normativa, i regulació de les ajudes tècniques. L'aspecte destacat d'aquest decret són les barreres arquitectòniques i urbanístiques, l'edificació, transport, comunicació, mesures de foment i sancions. Aquí ja estem parlant de sancions per incompliment de la normativa, i com fer aquest control i aquest seguiment. Aquests són una mica els antecedents. Si comparem el que és el decret pròpiament amb la llei, per un costat, el decret parla sobretot d'accessibilitat a edificis públics i a nous desenvolupaments urbanístics, i fa referència sobretot a persones amb discapacitat física. És a dir, preveu aquelles persones que es puguin moure o puguin necessitar una cadira de rodes. I a més, com que és un decret i no és una llei, tant l'abast normatiu com el tema sancionador quedava molt limitat. En aquest decret hi ha poc detall a altres aspectes propis de l'accessibilitat, com el tema de la comunicació o l'accessibilitat cognitiva. En canvi, la llei no només fa referència als edificis i als espais públics, sinó també ja preveu transport públic i comunicació, i aquí sí que ampliem la mirada a tots els àmbits de la discapacitat. No ens centrem únicament a la discapacitat física, sinó també la sensorial i qualsevol altra. La llei sí que considera l'accessibilitat que ha de tenir l'igualtat d'oportunitats davant de qualsevol persona que pugui tenir una discapacitat, i també ens diu que les persones amb discapacitat haurien de, que això en Josep Maria feia referència, formar part en el disseny de polítiques en aquest àmbit. També ens parla dels elements sancionadors i de les mesures i els mecanismes de control. Per tant, les principals diferències que podríem trobar entre el decret i la llei és que la llei té més força normativa, l'abast més ampli. La llei aborda l'accessibilitat no només amb la mirada de discapacitat física, i també aborda l'accessibilitat en altres àmbits, no només l'urbanisme. Se centra en la igualtat d'oportunitats i aquest règim sancionador per incompliment. La normativa que tenim actual. Bé, actualment tenim la llei, dic actualment tot i que és del 2014, d'accessibilitat. L'objectiu principal és garantir que les persones amb discapacitat puguin viure de manera autònoma, que puguin participar en la societat, eliminant barreres físiques, comunicatives i actitudinals. Els àmbits d'actuació
els espais públics, edificis, transport, comunicació, informació, tecnologies de la informació, educació, cultura, treball. Veieu que l'amalgama ara sí que s'ha ampliat molt respecte a la llei anterior i aquest disseny universal de no discriminació, d'igualtat d'oportunitats i participació activa de les persones amb discapacitat. Quins són els objectius d'aquesta llei? Busquem una societat que sigui més inclusiva, en la qual les persones tinguin plena autonomia, un marc normatiu més ampli en el que fa referència a matèria d'accessibilitat, sense barreres, més habilitats i més autonomia per les persones que viuen a la societat i més participació i autogestió, és a dir, implicació, que és una de les coses, segurament un dels reptes que tenim els moviments i les persones amb discapacitat, implicació a l'hora de crear aquestes polítiques. Bé, la llei 2014 ja preveia que s'havia d'elaborar un decret i la feina del decret era bàsicament el desplegament del que contemplava pròpiament la llei. En aquest, les innovacions que podem trobar en aquest decret parlen de l'accessibilitat cognitiva, que de fet avui tenim a una professional que ens podrà parlar i que potser a vegades és la gran oblidada. Quan en els nostres entorns parlem d'accessibilitat sembla que només ens referim a la física i hi ha altres accessibilitats que queden com més invisibilitzada. Doncs aquesta accessibilitat cognitiva per millorar l'ús dels espais i dels serveis per part de les persones que poden tenir dificultats de comprensió i fins i tot dificultats de comunicació, la transformació de l'entorn existent, fomentant l'adequació progressiva, i això ja ho diu la llei, i després ho acabarem de desenvolupar una mica més, aquesta adaptació de les infraestructures i dels espais que ja estan construïts, i també ens parla aquest decret de la possibilitat de crear que hi hagi un distintiu de qualitat en temes d'accessibilitat, reconeixement per a aquells edificis, per a aquells espais i serveis que superin els mínims obligatoris en accessibilitat tant física com sensorial i cognitiva. L'objectiu és determinar els requisits, els paràmetres que s'han de complir i les condicions d'accessibilitat que ja preveu la llei, tant en els sectors públics, però també fa referència als sectors privats, i tant en els entorns nous, però també en els entorns que ja existeixen. L'àmbit d'aplicació, els ens locals aquí, els ens locals realment tenen moltíssima feina, no tant amb la construcció de les noves edificacions, que al final la construcció implicarà seguir la llei, sinó amb revisar i adequar les estructures i les equipacions ja existents. I a més, aquí hi haurà terminis que suposadament les administracions hauran de complir. Doncs bé, els ens locals, les ordenances municipals, els projectes, els instruments de planejament en general, qualsevol disposició que aprovi un ens local haurà de respectar el que diu el codi i les exigències que s'hi estableixen, i també es preveu aquest control, que hi hagi un ens que controli que realment els ens locals donen compliment amb tot allò que diu la normativa. També els departaments de la Generalitat, el propi ens local ha de crear aquest òrgan que supervisi i que inspeccioni que l'accessibilitat realment passi a ser un fet. Avui, atenent que tenim tècnics de diferents administracions, no puc explicar lògicament tot el decret i tots els àmbits. L'he portat més que res perquè ho poguéssim comprovar. No hi ha temps suficient en 20 minuts per poder explicar tot això. M'he volgut centrar sobretot en aquells punts que crec que són importants a tenir en compte per les administracions. Parlo administracions en plural. En primer lloc, el que fa referència als espais urbans que ja existeixen, les instal·lacions de serveis i també el mobiliari urbà. Aquí el que ens diu el decret és que s'han d'anar gradualment, i ja entenem perquè tots sabem com funcionen les administracions i les traves que es troben burocràticament i per realitzar els canvis en quant a temporalitat, però sí que s'han d'anar gradualment, s'han d'anar adaptant allò
que estableix el decret i la llei en matèria d'accessibilitat. Els ens locals han d'elaborar aquests plans d'accessibilitat que identifiquin i programin les actuacions que s'hauran de dur a terme, és a dir, s'ha de començar a calendaritzar tots aquests canvis que hem d'anar desenvolupant per donar compliment a allò que ens diu la llei en matèria d'accessibilitat, tant en els espais viaris, els espais públics i tot allò que preveu en aquest codi, revisar els existents en un, i aquí parla de temporalitat, en un període no superior a 3 anys. Aquí haurem de veure si realment les administracions tenen la capacitat i la voluntat de fer aquestes adaptacions en un període no superior a 3 anys. Pel que fa a contractes i notificacions, això és important, tots els documents que emeten les administracions públiques i que vagin adreçades a persones amb discapacitat han de ser adaptades a nivell de llenguatge, adaptat a un llenguatge accessible, un llenguatge fàcil, d'acord amb les pautes que així ho diuen les normatives, quan la persona amb discapacitat ho sol·liciti. Un dels punts que jo crec aquí claus per l'experiència quan he parlat amb persones de l'administració és que les persones amb discapacitat moltes vegades desconeixen que tenen el dret de poder demanar aquella documentació que se'ls entrega que sigui en un llenguatge accessible, per la qual cosa tampoc la demanen. Però sí que és feina de l'administració poder disposar d'aquesta documentació. I en el cas que la documentació inclogui un número de telèfon, s'haurà d'acompanyar també d'un fax, d'aplicacions per dispositius o d'adreces de correu electrònics com una alternativa accessible per a les persones que tenen una discapacitat auditiva. Sobre els suports amb tecnologia de la informació i la comunicació, tots aquells sectors públics que presten, a més, serveis de cara al públic, sempre que com a mitjà de comunicació, de transmissió de la informació, utilitzin un DVD, contingut en línia o altres sistemes similars mitjançant les noves tecnologies o aplicacions per dispositius, i han d'incloure també els sistemes d'audionavegació, audiodescripció, subtitulació i interpretació en llenguatge de signes catalana. Si parlem, i és important, les persones que atenen, les persones que estan a les oficines d'atenció al públic, aquests serveis d'orientació que informen als ciutadans, s'han de dissenyar de manera que puguin prestar el seu servei d'una manera, a nivell de comunicació, accessible per persones amb discapacitat. El personal d'atenció o requeriment de les persones amb discapacitat ha de proporcionar la informació de manera que sigui accessible, de manera que pugui ser entesa per la persona amb discapacitat i adaptant-se a la discapacitat que pugui tenir a la persona, per la qual cosa aquí lògicament inclou que s'ha de formar a tots aquells tècnics que estan de cara al públic i que tenen qualsevol ciutadà que pugui tenir també una discapacitat. Un altre àmbit el que també crec que, tot i que es fan petits avenços, encara estem a anys llum, és el tema de la cultura. Accessibilitat en esdeveniments públics. Per tant, escenaris, qualsevol acte que es faci a nivell cultural ha d'utilitzar totes aquelles eines que siguin necessàries, tot el suport tecnològic que sigui necessari perquè hi pugui participar qualsevol persona, tingui la discapacitat que tingui. Tots els actes i esdeveniments públics organitzats pel sector públic i també, si són organitzats per entitats privades i hi ha un aforament superior a 100 places, han de preveure formularis d'inscripció o mitjans suficients perquè les persones amb discapacitat que hi vulguin existir puguin exposar les seves necessitats amb antelació, no en el moment d'arribar-hi, i han de proveir itineraris, places d'espectadors, elements, productes de suport i mitjans de comunicació accessible que s'adeqüin a la demanda real. Altres punts, les pàgines web. Aquí també tenim un gran món per explorar. És molt més complexa del que sembla. Jo aquí només he posat alguna cosa.
el configurar el contingut de manera que es pugui adoptar els diferents programaris, dispositius i productes de suport sense que es perdi informació o estructura, proporcionar alternatives textuals, imatges, gràfics, contingut, incloure subtítols, mecanismes per aturar i regular el volum de l'àudio, text i imatges han de tenir prou contrast amb el fons i una mida que es permeti llegir còmodament. Aquí, com a anecdòtic, us explicaré que jo pensava que hi havia colors que es consideraven més accessibles que d'altres, no? Llavors, parlant amb una persona que hi entenia en la matèria, em va dir que no era tant un tema de color, sinó amb la intensitat d'aquell color. Podia ser un taronja, però hi havia un tipus de taronja que no era accessible per persones que podien tenir una discapacitat visual i sí que ho eren per altres, no? Llavors, la gamma del color és més complexa del que ens podem pensar i són coses que no tenim en compte a la majoria d'ocasions a l'hora de dissenyar les pàgines web o qualsevol pàgina en les administracions tant públiques com privades. Igual que el text, el tamany, la mida de la lletra que s'utilitza també és un tema d'accessibilitat. I tot i que avui no ho he posat aquí, els codis QR també han de ser d'una manera específica perquè siguin accessibles, per la qual cosa realment a nivell de les administracions la feina que hi ha per fer accessible tot, des dels documents, les pàgines web, la informació, els espectacles, etc., és moltíssima i no sé fins a quin punt som conscients que ja han de començar a treballar perquè els terminis que ens marca el decret són els que són. I l'altre punt, ja per finalitzar, que també vaig considerar que era important tenint en compte que hi havia administracions aquí, és el tema dels establiments. Els establiments han de disposar d'una fitxa d'accessibilitat a disposició del públic en el qual en aquest document han de poder trobar quines són les mesures d'accessibilitat que es tenen en compte en aquell establiment, tant a nivell físic com sensorial o cognitiu. Estem parlant, per exemple, d'establiments com els mercats municipals han de tenir aquest document, museus, teatres, cinemes, sales de concert, qualsevol d'aquests que us pugueu imaginar també haurien de tenir aquest full i també tant els hotels com els hotels apartaments. Per tant, fins aquí una mica a grans trets el que ens diu el decret, la normativa pròpiament. Entenc que això ha de ser com la bíblia de les àrees d'urbanisme de tots i cada un dels ajuntaments del nostre territori, però realment tenim molta feina. Crec que sobretot ens hem de començar a posar amb discapacitats, accessibilitat en l'àmbit de la discapacitat auditiva, visual, cognitiva, perquè les barreres arquitectòniques ja fa anys que les anem treballant, però les altres barreres existents queden com més invisibilitzades. I avui suposo que les nostres companyes, amb el que ens explicaran, ens demostraran que és així. Gràcies. Moltes gràcies, Núria. Com veieu, el que se'ns ve a sobre a tots plegats, però també els que tenen responsabilitats públiques, és molt gran. I no tinc clar que tothom ho percebi amb la importància que té. D'aquí que el moviment de la discapacitat haurem de començar a passar a l'exigència, bàsicament perquè és l'exigència de textos normatius vigents, que es podien haver fet de moltes maneres, però s'han fet així. Per tant, si no es fa complir la norma, acaba sent música d'ascensor. I l'única forma que tenim avui de garantir que això s'anirà complint és estar-hi molt al darrere, conscienciació als polítics, als tècnics, i com tota norma té una qüestió que a vegades oblidem. Quan no es compleix, s'haurà de demanar que es faci complir. I els jutjats estan per això, també. No és agradable, però quan oblidem aquesta dimensió de les normes, les fem fluixes, les fem que decaiguin. Per tant, també és una obligació del moviment de la discapacitat ser conscient que hem de tornar a la reivindicació exigent. La reivindicació que quan no es fa cas d'una millora, pots callar. Quan no es fa cas d'un dret no tens per què callar, perquè no ho faria ningú. O els treballadors, quan a les seves empreses els incompleixen drets, no millores.
es callen. Normalment no. Reivindiquen a través del seu comitè d'empresa, dels sindicats, i si cal van al jutjat. Les persones amb discapacitat també haurem d'aprendre a fer això, que potser ho hem oblidat una mica. Quan s'incompleixen drets, els haurem de reivindicar amablement i, si no, haurem de ser capaços de fer el pas següent, que és l'inici d'accions legals. Quan parlem de millores, aquí podem negociar i podem ser més flexibles, perquè les millores, tothom en vol de millores, però quan són drets o no, hauríem de començar a ser inflexibles, i aquí ens ha donat pistes la Núria d'algunes coses que estan ja en calendaris molt, molt, molt ajustats. Per continuar, i tenint en compte aquesta dimensió no prou coneguda de l'accessibilitat cognitiva, l'accessibilitat a la informació, a la utilització de formes de comunicació que facilitin aquesta comprensió per part de la ciutadania amb discapacitat, hem convidat a la Luciana Borín, que treballa a DINCAT i que és experta en aquest àmbit en el que hi ha molt poca expertesa, malauradament. Falta moltíssima gent formada i preparada per acompanyar tots aquests processos d'incorporació de l'accessibilitat cognitiva a tots els aspectes de la vida. Luciana, sense més, a la teva disposició tot l'espai i les eines. Molt bé. Moltes gràcies. Gràcies. Som-hi aquí. Aquesta la teva? Sí, des del principi. Bueno, moltes gràcies per suport, per convidar-nos des de DINCAT a participar d'aquesta jornada. Jo soc la Luciana Borín i avui parlarem sobre l'accessibilitat cognitiva i què és el que diu el Codi d'Accessibilitat al respecte i com s'ha d'aplicar en el dia a dia. Jo em dic Luciana Borín i soc tècnica d'accessibilitat cognitiva i oci inclusiu a DINCAT. DINCAT, per si no la coneixeu, és la Federació Catalana d'Entitats, són 271 entitats que donen serveis i suport a persones amb discapacitat intel·lectual i del desenvolupament i a les seves famílies. Ara tenim la nostra seu a Barcelona, però les entitats són de tot el territori català. Llavors, per entendre què és l'accessibilitat cognitiva, hem d'entendre primer que existeixen moltes barreres d'accessibilitat per les persones amb discapacitat, no només intel·lectual, sinó física, sensorial i per tothom, perquè és també un tema que va més enllà del tema de la discapacitat. Llavors, quan parlem de barreres d'accessibilitat, existeixen barreres d'accessibilitat físiques, també actitudinals o socials, com poden ser la discriminació, el bullying, l'assetjament, la segregació, l'aïllament de les persones amb discapacitat, que pateixen molt aquestes barreres d'accessibilitat, i també la mancança de formació en el tracte per part de moltes persones que donen serveis al públic, per part de l'administració pública, però també per part de l'administració, de les empreses privades i de serveis. També parlem de barreres d'accessibilitat econòmiques. D'aquestes barreres, el Codi d'Accessibilitat no s'encarrega, no les té en compte, però sí que el món de la discapacitat té moltes necessitats econòmiques, ha de fer un sobreesforç per accedir a molts de serveis, per tenir moltes vegades una persona de suport que permeti accedir a drets humans bàsics com són l'habitatge, la salut, la cultura, en un museu, en el cinema, oi? I d'aquestes barreres poc es parla en el Codi d'Accessibilitat i és un deute que tenim pendent. A més, parlem de barreres d'accessibilitat comunicatives. I aquí tenim barreres sensorials, que té a veure amb els sentits, amb com percebem la informació, barreres cognitives, de com entenem els continguts, com són els continguts de la informació, com fem perquè la informació sigui fàcil d'entendre,
i també per comunicar-nos necessitem expressar-nos, no? Per donar una retroalimentació, per fer preguntes, per participar en la comunitat. Llavors, el tema de l'accessibilitat comunicativa té moltes vessants. Com bé ja hem dit, l'accessibilitat és un dret en si mateix perquè hi ha un greuge molt gran per part de tota la societat per poder accedir als drets humans que ja es van plantejar en la Convenció dels Drets Humans de 1948, el 2006, a la Convenció Internacional dels Drets de les Persones amb Discapacitat, s'ha hagut de plantejar l'accessibilitat com un dret clau per poder accedir a aquests drets humans. Llavors, quan parlem d'accessibilitat universal, parlem d'accessibilitat física, d'accessibilitat sensorial i d'accessibilitat cognitiva. Aquesta és la definició general. Jo poso en dubte una mica aquesta definició que es fa per això que he dit abans, que sense l'accessibilitat econòmica i social, actitudinal per part de tota la societat que ha d'estar formada, tampoc tindrem accessibilitat universal. I això és molt important tenir-lo en compte. Llavors, durant molt de temps, com ja hem parlat en aquest esdeveniment, es considerava l'accessibilitat només tenint en compte les barreres físiques, l'accés a les persones que fan servir cadires de rodes, que tenen alguna discapacitat física. Llavors, les escales, els autobusos, els transports públics o els lavabos sense adaptar podien ser barreres per a aquestes persones i per això es planteja el nou Codi d'Accessibilitat i ja legislacions abans, l'ús de rampes, l'adaptació dels transports públics, dels lavabos, els ascensors. Com podeu veure, aquesta presentació que estic fent està feta tota amb pictogrames, oi? Són pictogrames universals que podem trobar a tot arreu. I aquesta és una de les nostres reivindicacions perquè tot sigui fàcil d'entendre. Ara, quan parlem de barreres comunicatives, com us he explicat una mica abans, ens hem de referir a la teoria de la comunicació bàsica, faré una petita classe. Llavors, tenim un emissor que ens dona un missatge. Aquest missatge té un contingut, té un format, tenim una llengua en la que donem aquest missatge i tenim un receptor que percep aquest missatge amb els seus sentits. I per poder continuar amb la comunicació ha de poder donar una resposta. Ha de poder dir si ha entès el missatge o fer preguntes. Ha de poder participar, explicar el que pensa. I a més tenim canals de comunicació que poden ser diferents. Tenim canals audiovisuals, l'espai físic, tenim cartes, textos, diferents mitjans. Ara, quan ens trobem amb barreres sensorials, les persones, per exemple, amb ceguesa, es troben amb textos que no poden llegir perquè no estan en braille, es troben amb imatges que no poden veure perquè no tenen relleu, o amb semàfors que amb els colors no li diuen res. Les persones sordes llavors no poden percebre missatges si són per mitjans de comunicació i no tenen una subtitulació, una alarma, una senyal sonora no la poden percebre. I quan parlem d'accessibilitat sensorial, llavors parlem d'aquestes mesures d'accessibilitat. És molt important, això, entendre que necessitem l'accessibilitat sensorial, a més, per aconseguir l'accessibilitat cognitiva. Perquè si no resolem el canal de comunicació, com les persones poden percebre aquest missatge, no entendran el contingut tampoc. O sigui que van molt de la mà aquestes dues coses. Llavors, parlen de macrotipus, audiodescripció, braille, mapes àptics,
amb relleu, recorreguts podotàctils per a les persones amb ceguesa i subtitulació, llenguatge de signes, senyals lluminosos, motxilles vibratòries, bucles magnètics per a les persones sordes. Ara, les persones amb discapacitat intel·lectual, que són a les que nosaltres des de DINCAT representem, es poden trobar barreres cognitives quan han de llegir textos difícils, quan la informació està desendreçada, els processos són complicats perquè la cadena d'accessibilitat no s'ha pensat correctament. Sí? Quan les paraules que fa servir l'interlocutor són complexes, no són clares, no són senzilles, quan les webs no són intuïtives, no són accessibles ni fàcils d'utilitzar, quan hi ha massa informació de cop i els espais estan mal senyalitzats i quan es troben en situacions imprevistes. Totes aquestes són només algunes de les barreres cognitives amb les que es solen trobar les persones amb discapacitat intel·lectual. Llavors, quan parlem d'accessibilitat cognitiva, és molt fàcil aquest concepte, si bé la paraula pot ser una mica difícil, però el concepte vol dir que tot el que ens envolta sigui fàcil d'entendre, que la informació sigui fàcil d'entendre, que els serveis, els entorns, els processos i els productes siguin fàcils d'entendre per tothom. Llavors, l'accessibilitat cognitiva no només beneficia a les persones amb discapacitat intel·lectual i del desenvolupament, beneficia a tothom. Qui alguna vegada no s'ha trobat en una estació de trens, no sé si alguna vegada heu anat a Madrid, per exemple, heu sortit del tren i no sabíeu cap a on era la sortida, sí? On trobar els taxis, per exemple. A tothom li ha passat això. Això és perquè els espais no estan ben senyalitzats. Llavors, aquí no li ha passat alguna vegada d'intentar fer la declaració de la renda per primer cop i no ha pogut fer-la. Heu hagut d'anar a un gestor perquè la faci per vosaltres, no? Perquè la informació és tan complicada o el procés és tan complicat que hem d'anar a demanar suport a una altra persona. I és d'això que estem parlant ara, d'afavorir l'autonomia de les persones perquè puguin desenvolupar les seves tasques del seu dia a dia sense necessitat de tants suports, sense fer un sobreesforç econòmic, també. Sí? Molt bé. Llavors, la definició d'accessibilitat, segons la Convenció de les Persones amb Discapacitat, parla de que l'accessibilitat és per afavorir fer aquestes tasques de manera segura, còmoda i el més autònoma com sigui possible. Sabem que hi ha moltes persones amb discapacitat intel·lectual i del desenvolupament que tenen grans necessitats de suport i que sempre necessiten una persona al seu costat. Però sempre que sigui possible hem d'intentar que puguin fer les coses de la manera més autònoma com sigui possible. Anar a agafar l'autobús, fer un viatge o anar al cinema de manera autònoma, comprar una entrada, pagar la llum, el que sigui, ha de ser d'una manera autònoma. Llavors, quines són les eines d'accessibilitat cognitiva? Com fem que tot sigui fàcil d'entendre? Hi ha moltes eines que hem estat desenvolupant durant l'últim cicle. Una de les més importants pel món de la discapacitat intel·lectual i del desenvolupament són els textos en lectura fàcil. També demanem entorns físics ben senyalitzats, amb pictogrames universals. Entorns digitals que siguin accessibles. Tracte que sigui accessible amb llenguatge planer, amb comunicació clara i de manera assertiva, també. I que la comunicació també estigui disponible per afavorir que les persones que tenen dificultats en la parla
puguin fer aquesta interlocució. Sí? Llavors, quan parlem de textos en lectura fàcil, no sé si alguna vegada, si mai heu vist aquest signe, aquesta icona. Aquesta és la icona d'Inclusion Europe, que és una entitat internacional que treballa justament per l'accessibilitat. I si trobeu algun text amb aquesta icona, vol dir que el text està adaptat amb el mètode de lectura fàcil. Això vol dir que té un cert format, que les frases són curtes, que no hi ha massa informació en un mateix paràgraf, que cada frase té només un missatge, sí? Que les paraules que es fan servir són senzilles, que el tall de les frases és el correcte, que tenen pictogrames, els textos, que expliquen què diu la informació escrita, i tot això es fa seguint aquesta norma 1, la 153 en 1, que explica quines són les pautes per adaptar els textos. Qualsevol text es pot adaptar en lectura fàcil. L'ha de fer un professional que sàpiga quines són aquestes pautes i, a més, ha d'estar validat. Sí? Ha d'estar validat per un grup de validadors de per almenys 3 persones que tinguin dificultats de comprensió. Sí? Per això nosaltres a DINCAT tenim una xarxa d'accessibilitat cognitiva amb més de 30 entitats, sí? Que treballen justament per l'adaptació de textos i per la validació de textos. Hi ha grups formats en cadascuna de les nostres entitats que es dediquen a validar que els textos són comprensibles, que els entenen. I si no els entenen, ens ho diuen. No, això no s'entén, fan propostes de millores, a vegades també posen glosses amb explicacions de les paraules que no s'entenen. Llavors, us presento els textos en lectura fàcil, una eina que fareu servir segurament. L'administració pública ha de posar a disposició textos en lectura fàcil per a aquelles persones que ho demanen, com bé hem dit. Així es veu un text en lectura fàcil. Sí? A més, els espais han de tenir usos i recorreguts ben senyalitzats. Sí? I s'ha de fer seguint unes normes que són les normes DALCO. DALCO és una sigla que significa d'ambulació, aprehensió, localització i comunicació. Això vol dir que si tenim ganes d'anar al lavabo, hem de poder aconseguir fer el camí, sí? Amb encaminaments, amb els pictogrames que assenyalin cap a on hem d'anar sense perdre'ns. Si hem de trobar una sortida o, no sé, volem agafar un taxi en un aeroport, per exemple, ha d'estar tot senyalitzat. I han de fer servir-se els pictogrames correctos i validats segons la ISO 9186-1, que inclou també la participació de persones amb dificultats de comprensió. Hi ha tot un procediment de com s'ha de fer aquesta validació dels pictogrames per assegurar-nos que siguin fàcil d'entendre i, a més, des de DINCAT també fem aquesta feina d'anar amb grups de validadors amb discapacitat intel·lectual a fer els recorreguts i veure si han entès bé la senyalització o s'han perdut o no han trobat la informació que necessitaven per poder fer alguna tasca. Aquestes tasques les anomenem usos, els usos dels espais. Se va entenent? Sí? Perfecte. Molt bé. Aquí tenim, per exemple, algunes fotos que ens ensenyen com han d'estar senyalitzats els espais. Sí? Han d'ensenyar en pictogrames l'ús de l'espai, el nom, i a més hi ha diferents sistemes d'encaminament. Sí? Això es diu wayfinding en anglès, que potser l'heu vist això en algun hospital, que ara s'està fent servir molt,
i és meravellós aquesta eina per poder trobar fàcilment els espais que necessitem. D'altra banda, tenim les webs i apps que han de ser intuïtives i amb llenguatge planer. Hi ha unes normes que es diuen són pautes, les pautes UACAB 2.1, que plantegen com han de ser les aplicacions i les pàgines web perquè siguin accessibles. Això s'ha de tenir en compte, l'administració pública ha de fer totes les webs amb aquesta metodologia i amb un grau d'accessibilitat AA. Hi ha 3 graus d'accessibilitat segons aquestes normes i s'han de fer totes segons el grau d'accessibilitat AA, que és el bàsic per assegurar-nos que una pàgina web sigui accessible. A més, tenim una altra normativa, que és la UNE 24.495-1, que ens explica com hem de fer servir el llenguatge perquè sigui planer, perquè la comunicació sigui clara a les pàgines web. En aquest sentit, m'agradaria dir que la tecnologia ha de ser la nostra aliada per tot el que sigui l'accessibilitat. S'estan desenvolupant molts sistemes d'adaptació de textos, per exemple, amb intel·ligència artificial. S'està treballant amb sistemes de subtitulació, per exemple, automàtics, i hem d'aprofitar que estem en un moment únic a la història en què tenim tot això al nostre abast i hem de treure profit. Que no és fàcil, Permetem una falca. Jo presideixo una entitat que es diu iSocial, per la innovació social. Ens acaben d'aprovar un projecte que ajudarà persones que tenen dificultats de llenguatge, que s'expressen en un llenguatge verbal, a vegades amb dificultat, que potser vocalitzen de manera molt personalitzada, que no ho fan com la majoria, perquè la intel·ligència artificial els pugui entendre, perquè l'Alexa i el Siri també els pugui entendre. Si aquest programa ens funciona en català, moltes persones que avui no poden dictar un WhatsApp, podran fer, potser no saben escriure fins i tot, o tenen dificultats per fer-ho, podran interactuar amb màquines que portem tots, no? I imagineu, si això fa 5 anys potser era impensable, avui ja s'està implementant, no? Gent que parla d'una forma que a la majoria els hi costa entendre, però que gràcies als traductors que tindran en l'aparell que portem tots, passaran a tenir una comunicació més fluida amb les màquines perquè els hi responguin i amb la resta de ciutadans perquè els hi traduiran. Vull dir, un exemple a mi em va deixar flipat. Si busqueu a les xarxes d'iSocial hi ha un vídeo preciós on ja es comença a demostrar la utilitat d'aquesta tecnologia. Per tant, tens tota la raó que és un moment apassionant. Total. Sí, totalment d'acord. De fet, és una de les altres coses que ara us parlaré al respecte. Llavors, les pàgines web i els aplicatius, les aplicacions, han de ser intuïtives, han de ser fàcils d'utilitzar. I per això hi ha empreses que es dediquen a l'accessibilitat web i, a més, hi ha grups de validadors també que fan això. És una feina que es diu tester o validadors en català, però són els testers que se'ls paga per veure que sigui fàcil de fer servir totes aquestes aplicacions. Llavors, la tecnologia, en aquest sentit, ens pot ajudar, però sempre és important també tenir l'experiència concreta d'una persona per assegurar-nos que s'entengui. D'altra banda, demanem tracte accessible i comunicació clara. En aquest sentit, el Codi d'Accessibilitat planteja que l'administració pública i, a més, les empreses que donen serveis públics com el transport, els serveis bàsics també, les entitats bancàries i altres, han d'estar formades en tracte a persones amb discapacitat. No només intel·lectuals, sinó també sensorial i físiques. Han d'estar sensibilitzades. Llavors, en aquest sentit, s'han de fer plans de formació i podeu comptar en les nostres entitats per
fer aquestes formacions i per sensibilitzar el personal. Aquí tenim algunes pautes sobre com s'ha de tractar les persones amb discapacitat intel·lectual. No em tractis com un infant, tracta'm amb respecte, tinc drets i també obligacions. S'ha també de demanar a les persones amb discapacitat que tenen els mateixos drets i les mateixes obligacions que tothom. Parla'm de manera clara i pausada, tingues-me paciència quan parlem, demana'm que repita el que has dit, sí, per assegurar-te que he entès. Fer servir pictogrames i gestos, això es diu comunicació augmentativa, sí, per donar suport en la comunicació. Explica'm les coses pas a pas, adreça't a mi si vaig acompanyat, que moltes vegades una persona amb discapacitat intel·lectual va acompanyada i només s'adrecen a l'acompanyant. Sí? Això no pot ser, són persones. I escolta'm i deixa'm decidir, també, que han de tenir dret a la participació també. Llavors, quan parlem de comunicació augmentativa, ens referim a diferents sistemes, com la llengua de signes, per exemple, és una manera de comunicar-nos de manera augmentativa. Una cosa que volia dir també és que les persones amb discapacitat intel·lectual a vegades tenen pluridiscapacitat. A vegades poden tenir discapacitat cognitiva, però a més, sordesa o ceguesa, o discapacitat física, sí? Llavors, a més del llenguatge de signes, existeixen unes tauletes de comunicació que tenen pictogrames. Són sistemes de comunicació augmentativa amb pictogrames on la persona pot triar una imatge per dir una paraula. Són com botons que és un llenguatge alternatiu a la llengua natural. Llavors, aquí, per exemple, tenim una foto d'una persona fent servir això. Volia parlar, a més, del Codi d'Accessibilitat de Catalunya, però crec que ja ho han explicat prou bé, així que no em ficaré massa en això. Passaré a aquestes diapositives que he posat, però sí que volia explicar les nostres demandes en relació al Codi d'Accessibilitat. Per una banda, com bé deia aquí el company, necessitem que el disseny sigui inclusiu, sí? Que incloguin a les persones amb discapacitat quan pensem nous espais, nous recorreguts i que es validin amb persones amb discapacitat intel·lectual, sensorial i física per assegurar-nos que ho podran fer servir de manera el més autònoma com sigui possible. Hi ha una frase que m'agrada molt, que és no facis res per a nosaltres sense nosaltres. Hem de tenir això en compte. A més, el Codi d'Accessibilitat posa la responsabilitat del compliment del Codi en les persones amb discapacitat que han de fer denúncies, perquè encara no està reglamentat el sistema de sancions, com ha de funcionar això. I això realment és una feina que es diu validador, o sigui, els validadors treballen d'això i reben un salari per fer-ho. Llavors, no es pot deixar això sense omplir, sense reglamentar. S'han de reglamentar les sancions pel compliment del codi i necessitem, a més, pressupost per poder implementar aquest codi, perquè són moltes les mesures que s'han d'implementar i manquen diners per fer-ho. I tot i que hem trigat 10 anys, no ens hem preparat. Per altra banda, el Codi d'Accessibilitat planteja que la fitxa d'accessibilitat l'han de tenir els establiments comercials de grans superfícies. Se'ls demana als centres comercials, per exemple, tenir aquesta fitxa d'accessibilitat, però nosaltres creiem que tots els establiments comercials, per més petit que siguin, han de ser accessibles. Si no es limita a les persones amb discapacitat a haver d'anar a grans superfícies per poder trobar l'accessibilitat, i l'accessibilitat ha d'estar en tot arreu.
Per altra banda, no es fa referència a algunes normes, com la norma ISO 9186 d'homologació de pictogrames. Llavors es deixa una mica lliure a l'atzar que els pictogrames siguin comprensibles. I necessitem més pictogrames que siguin gratuïts i que estiguin dissenyats segons la normativa per assegurar-nos que totes les empreses i les entitats puguin fer-los servir, perquè si no, ara el que han de fer és comprar-los. Sí, tenim molts pictogrames que tenen copyright i t'arrisques a que algú et persegueixi si els fa servir per un acte, comunicar un esdeveniment, una festa. Exacte. Com bé dit abans, no es contempla l'accessibilitat econòmica, tampoc, que és una de les coses que demanem, sobretot perquè el nostre col·lectiu hi ha moltes persones que necessiten d'un acompanyant, llavors si han d'anar, per exemple, al cinema o al teatre, han de fer una despesa doble, han de comprar 2 entrades per poder fer-ho. Llavors, això és una de les coses que demanem i, a més, deim que és una norma capacitista perquè l'accessibilitat no és només per les persones amb discapacitat, sinó que també hem de tenir en compte que beneficia a persones grans, persones migrades, persones analfabetes, a tothom, a persones racialitzades. O sigui, l'accessibilitat ha de ser una cosa transversal de la nostra societat. A més, el codi té un gran abast i complexitat textual i les persones amb discapacitat intel·lectual no poden entendre'l. Llavors, ha d'estar en lectura fàcil aquesta norma i a més la definició que es fa de discapacitat intel·lectual al Codi d'Accessibilitat de Catalunya considerem que és pejorativa i nosaltres proposem una altra. Sí que la vam estar treballant durant molts anys, així que aquestes són les nostres demandes. Moltes gràcies per la vostra atenció i qualsevol cosa teniu el meu contacte. Molt bé. Deixa tu. Portes presentació? Porto vídeos. Vídeo? Perfecte, Montse. Doncs, i ara per acabar, la Montse Font, que com a vicepresidenta de SEM, però també com a gran comunicadora multicanal, perquè fa servir molts mitjans, ens parlarà no només de conceptes, sinó també de vivències. I em sembla que farem aquesta darrera part també que sigui molt participativa. Moltíssimes gràcies, Montse. Endavant. Vols que... No, encara no. Doncs moltes gràcies per convidar-me. Jo estic aquí perquè soc creadora de contingut a les xarxes socials, on explico des dels temes més bàsics de la meva vida fins a l'accessibilitat. Puc ensenyar com pujar un autobús, però puc ensenyar també quins problemes tinc al vestir-me o al anar al lavabo. Però abans anem al començament. Jo tinc una malaltia neuromuscular diagnosticada des que tenia 1 any, una malaltia caracteritzada per una debilitat muscular progressiva. Quan era petita jo caminava amb dificultats i a mesura que van avançant la malaltia, les distàncies es van anar reduint, les dificultats van anar augmentant, llavors vaig tenir el cotxe, vaig solucionar alguns problemes, vaig comprar-me un scooter, vaig solucionar alguns altres problemes, hi havia el caminador i jo anava fent. I ja quan tenia 40 anys va passar el que suposo que sempre havia somiat però que pensava que no arribaria mai. I era el tractament per la meva malaltia. Em van posar el tractament i vaig començar a millorar. L'endemà del tractament jo ja estava millorant. Vaig deixar de fer servir el caminador, vaig augmentar les distàncies, vaig tornar a pujar escales, no em cansava... Estava tirant cap amunt, o sigui, tot el que jo m'havia esforçat sempre, doncs en aquell moment es va aconseguir. Però un dia, la meva alegria va durar mig any, possiblement, no gaire més. Em vaig caure, amb la mala sort que em vaig caure i vaig trencar la cama, em van tenir que operar, per tota la cama plena de ferros, i degut a la malaltia que hi ha, vaig tenir que estar immobilitzada durant 4 mesos al llit. Una vegada van passar aquests 4 mesos, vam decidir amb els metges què fèiem i vaig agafar la maleta i me'n vaig anar a viure a Barcelona per estar al costat d'un dels millors equips de fisio que hi ha. Llavors, en aquest moment on ja estava a Barcelona, on estava totalment desubicada, havia passat de ser una persona superindependent que tornava a recuperar autonomia, a perdre tota l'autonomia, estava fent fisio, estava allà sola, estava trista, estava avorrida
i anava plorant. I l'únic que feia, entre fer afició i estar per allà plorant, mirava el TikTok. I vaig veure que hi havia gent que feia vídeos menjant coses rares. I com m'agrada molt la xocolata, doncs vaig fer vídeos provant xocolata. Llavors va arribar el dia de Nadal i mira, precisament aquell dia vaig aconseguir els 100 seguidors. I arribo amb els meus nebots i els dic, ui, sóc una superinfluencer, que tinc 100 seguidors. Van començar a riure tots dos i la parella d'un d'ells es va molestar en mirar el meu TikTok. I em va dir, ostres, diu, estàs fent el que fa tothom. Diu, i per què no ensenyes el que és la teva vida? Vius en una casa o vivies en una casa que està domotitzada, ensenya-la. Diu, has arribat amb un taxi adaptat que jo mai l'havia vist. Doncs aquell mateix dia, ja al marxar, vam fer el vídeo com pujava jo al taxi. Uns mesos més tard, 2 o 3 mesos, vaig tornar a trobar-me amb la Lídia i em diu, ja he vist el contingut, diu, però saps que et podria ajudar-te? I diu, a fer-los en castellà. No vaig estar gaire d'acord en el tema, però bueno, com cada vegada estava més animada i m'entretenia bastant això de fer els vídeos, doncs bueno, dic, doncs anem-los a fer en castellà, potser això ajuda en alguna cosa. I a partir d'aquest moment he tingut un creixement sostingut a les xarxes socials durant aquests any i mig, 2 anys, on ara mateix, i només al TikTok, tinc gairebé 160.000 seguidors, tinc 200 milions de persones que m'han vist a mi pujar a l'autobús, 9,5 milions de persones que han interactuat amb els meus vídeos i milers i milers i milers de comentaris i missatges, tant públics com privats. Doncs ara anem a veure el que és els meus vídeos i comencem el tema de l'accessibilitat. Tinc 3. Y ahora vamos a hacer un pipí en un lavabo adaptado, ¿eh? Ojo. A ver, entro y fijaros, aquí hay una barra fija que impide que me acerque al váter para poder hacer la transferencia. La silla no se puede poner al lado, de manera que te tienes que poder levantar. Pero por el otro, hay la puerta. Y fijaros, la puerta no se puede cerrar si estás con la silla dentro. Este váter es un desastre. Como tiene pared al lado y barra fija, pues no te puedes acercar. Muy mal. Este baño está muy mal. Y ahora voy a ir al lavabo. Primero aprieto el botón para que me abran la puerta. Ya la han abierto y ahora viene la odisea. Vamos a intentar abrir esta puerta que pesa tanto. Que no puedo porque tengo una pared al lado y no me deja ponerme bien. Estoy haciendo fuerza. Venga. Y ahora ya sí parece que lo he conseguido. Muy bien, pues ya estoy para adentro. Aquí fijaros que está la basura fijada a la pared que me impide acercarme bien a lo que es el váter. Y además este váter está súper bajo. Este lavabo está muy mal, pero lo que especialmente está mal es la puerta. Fijaros qué fácil que ha sido abrir la puerta, solo apretar un botón. Y ahora para cerrar va a ser lo mismo. Fijaros que tiene botones para cerrar la puerta. Que está el botón de cerrar, el de cerrar con llave y el de volver a abrir luego. Una pena que no funcionaran los botones, porque es una idea excelente. Porque fijaros, ¿veis cómo queda mucha distancia entre la silla y el váter? Y allí está la alza. Y entonces la pones encima y entonces ya te queda el váter a la altura de la silla. Y es muchísimo más fácil pasarse al váter. Y ahora que está la alza puesta, fijaros que ya el váter está muchísimo más para arriba y es muchísimo más fácil pasar a hacer un pipí. ¿Ves qué fácil que es todo bien adaptado? Y hoy estoy en el parque de atracciones Tivoli de Copenhague. Os voy a enseñar qué lavabo tan maravilloso. Mira, primero apretas el botón. Hay una grúa por si necesitas usar la grúa. Y entonces, aquí tienes la camilla, que con el raíl la grúa te trae en la camilla. Pero esto no es todo, ¿eh? Claro, te vas a lavar las manos. ¿Quieres más alto? Pues te subes esto. Y se sube hasta la altura que quieras. Si quieres bajártelo, pues lo mismo. Se baja. Y entonces ya la maravilla es que te puedes poner la taza del váter a la altura que te vaya bien. ¿Veis? En este caso estamos subiendo.
bajamos y te lo adaptas a la altura que mejor te vaya. Esto sí es un baño bien adaptado, un 10. I amb el canviador, perquè de pensar que hi ha moltes persones que necessiten suport i no hi ha llocs per canviar adults, no? Ara hi ha un moviment internacional que es diu Changing Places per intentar aconseguir que en aquells llocs per als que hem d'acabar passant tothom, hospitals, estacions, aeroports, hi hagi espais que puguis acompanyar una persona amb gran necessitat de suport a canviar bolquer, per exemple. Sí, el que ha dit ell, això ja existeix a Barcelona, es diuen canviadores inclusivos i a l'estiu n'hi ha 2 a les platges de Barcelona i actualment n'hi ha, crec que són 2 més en projecte per els grans equipaments municipals que ho tinguin, que la gent que realment té les més dificultats de canviar-se puguin realment sortir de casa. Bueno, doncs comencem pel primer vídeo. Jo sóc una mega fan dels lavabos, on hi ha una normativa, tots són tan diferents. El primer lavabo és el d'un restaurant, on no el vaig poder fer servir, òbviament, perquè no podia tancar la porta, però tampoc podia fer la transferència. Van ficar una barra, perquè tothom entén que un lavabo adaptat té que tenir una barra, doncs la van ficar, però la van ficar tan malament que impedia acostar-te i les persones amb discapacitat, mobilitat reduïda, tot això, n'hi ha que sí que es poden aixecar, però els que no ens podem aixecar necessitem que estigui literalment al costat, perquè si no el cul no vola d'una banda a l'altra. Llavors, al ficar aquesta barra, impedia que es pogués fer servir. I ja allò de la porta ja és un, no sé, li van ficar el títol i el logo a la porta per quedar bé, perquè per altra cosa, aquell lavabo era impossible que ningú l'hagués fet servir. Estic ficada d'una manera en el vídeo, però és igual, qualsevol de les altres maneres impedia tancar la porta. Passem ja al segon dels vídeos. Aquest vídeo és d'un centre comercial, on la primera cosa que veiem és que apreto un botó perquè m'obrin la porta. Si la resta de la gent no té que demanar permís per anar al lavabo... No. Està explicant uns vídeos del primer. Ah, val. Val. Vale. Doncs si la resta de la gent no té que demanar permís per anar al lavabo, per què nosaltres tenim que estar apretant botons? O aquest dematí he anat a buscar una clau per entrar al lavabo d'aquí de l'estació. Poso el claveu, però en canvi em situo. Vale? Ah, vale. És aquest d'aquí? Sí, aquest és el de la illa. Llavors, em costa molt, jo tinc poca força, però jo tinc força més que de sobres per obrir portes. L'espectacle aquest d'aquesta porta és que la porta anava duríssima i no hi havia espai al costat com per poder obrir la porta. Llavors, un altre fallo d'aquest lavabo és la bessura, que està enganxada a la paret, amb el que t'impedeix que la cadira s'acosti del tot per la part de darrere. I una cosa que tenia aquest lavabo és que jo no em dono compte perquè com no ho faig servir, doncs no em vaig donar compte, que no hi havia la barra. La famosa barra de lavabo adaptat, doncs en aquest lavabo no hi era. I passem ja al tercer vídeo, el de la porta automàtica, aquest. Aquests ja n'hi ha molts a Barcelona, bueno, molts no, bastants. Però el curiós del cas és que no funcionen. O sigui, no és algo aleatori, ni que aquest dia no hagués funcionat, no. I vas i la porta o no s'obre, o no es tanca, o estàs a mig pipí i la porta se t'obre, i passen una multiplicitat de coses que, vamos, però el mecanisme hi és. Si s'espatlla perquè no hi ha manteniment o perquè la gent es dedica a obrir i tancar portes, doncs jo no ho sé. Jo sé la realitat de que jo no el puc fer servir. El quart dels vídeos. Aquest vídeo és del gimnàs on vaig jo. Aquest vídeo és una meravella. O sigui, hi ha un lavabo que es veu molt vell, molt atrotinat i molt tot el que vulguis, però té la barra a la dreta i també té barra a la paret a l'esquerra, on te pots decidir, perquè tens espai a les dues bandes, per fer la transferència. Però el millor d'aquest lavabo és l'alça. Amb l'alça, molta gent es pensa que és per temes d'higiene. No, és per temes d'igualar l'alçada del que és la tassa del vàter a la cadira perquè puguem fer les transferències molt més fàcilment. Que el lavabo era una meravella. Bueno, hi ha el del Tívoli, que això és el futur. Això ja no està ni al codi d'accessibilitat d'ara. Això és anar un pas més enllà. Que esperem que en la següent llei ja aprovin tots aquests, perquè tots aquests, tot i que són una despesa econòmica molt important, són imprescindibles perquè molta gent pugui sortir de casa seva. I com ja he dit, a Barcelona ja hi ha el projecte de que n'hi hagin alguns. En aquest sentit, jo sóc dels que defenso que ens cal una homologació europea de les condicions físiques dels espais. Els Estats Units tenen l'American with Disabilities Act i, tot i perquè es va fer als anys 80, quan et diuen que un lavabo és adaptat, pot ser una mica quico, però saps exactament la mesura que fa la tassa del vàter, la separació que hi ha a la paret, on et podràs agafar i on no, si hi ha
hi ha diverses tècniques, banyera o dutxa, exactament on estaran les aixetes. Aquí, en el cas de l'estat espanyol, tenim 17 normes, però és que a tota Europa n'hi ha moltes més. I no saps mai què et trobaràs. És una incògnita perquè és impossible saber-se-les totes. Molt bé. Seguim? El segon bloc. Molt bé. ¿Está adaptada la Renfe? Pues vamos a subir al tren. Todo hace indicar que sí, porque aquí está el vagón con la silla, pero sale la rampa y fijaros qué súper agujero queda entre el andén y el tren. O sea, tenemos un tren que teóricamente está adaptado, pero en el andén donde encaja el tren hay demasiada distancia para que podamos subir. En resumen, esto no está para nada adaptado. Está fatal, pero fatal, fatal, fatal. Muy mal. ¿Y ha puesto dentro de... Y ahora voy a intentar subir a la Renfe para ir a Hospitalet. Vamos a ver si está adaptado o no está adaptado. ¡Vamos para allá! Y fijaros que aquí está el vagón accesible con la rampita y todo está perfecto. Todo a su nivel y todo perfecto. Muy bien. Y hoy estoy en el metro de Plaza Cataluña y el ascensor está estropeado, que no puedo bajar. Voy a probar si el otro ascensor funciona. Y ahora estoy en el otro ascensor para bajar en el metro de Plaza Cataluña. Tampoco funciona. Hace 2 semanas que no funciona ninguno de los 2 ascensores para bajar al metro. Ya he puesto varias reclamaciones y CMB no arregla los ascensores. Bueno, no, arreglando ese, pero muy mal, muy mal. Vale, doncs en aquest bloc de vídeos hem vist tot el que és la Renfe, que tots ho sabem, però el primer dels vídeos correspon a l'estació de Cornellà, però podria ser l'estació de moltíssims pobles de Catalunya, on passen els trens, tenen la seva rampa, però la rampa no encaixa amb el que és l'andana. Llavors queda un forat, que per les persones que anem en cadira de rodes, la roda se'ns queda ficada al forat i no podem pujar, però les persones que van amb crosses, caminadors i el que siguin, problemes de mobilitat, tampoc poden perquè hi ha una distància a l'horitzontal i a la vertical massa grossa com perquè es pugui pujar. El segon dels vídeos, que l'hem vist 2 vegades, és un vídeo de Plaça Catalunya, on el mateix tren, i si no és el mateix, és un tren molt semblant, que es veu que si l'andana està a l'altura que toca, doncs realment no hi ha cap problema i podem pujar al tren com qualsevol altra persona sense haver de demanar ajuda a mig poble. I l'últim dels vídeos és un vídeo on jo faig referència a 2 ascensors. I dic erròniament que és de la TMB, no. Són uns ascensors propietats de Rodalies de la Renfe. El que passa que jo faig servir aquests ascensors per anar a buscar el metro i em vaig confondre. Vale, aquests ascensors no funcionen reiteradament. Plaça Catalunya de Barcelona, una de les parades més concorregudes de tot Barcelona. De fet, jo mai vaig al metro a aquesta parada perquè sí que hi ha possibilitats de que tingui que tornar a agafar el metro per anar fins a una altra parada perquè no funcionen. No funcionen a la plaça Catalunya els ascensors, però hi ha moltes estacions d'arreu de Catalunya que els ascensors no funcionen i no els arreglen amb hores. Tarden dies i tarden setmanes en arreglar-los, que és un dels principals problemes que té la Renfe. Això quan hi ha ascensors, perquè moltes vegades per passar d'una andana a l'altra tens que creuar les vies. Jo, com soc de Molins, m'he queixat moltes vegades a l'alcalde perquè jo vivia just davant de la Renfe i em queixava que no podia agafar el tren i el que deia ell, que jo no sé si és veritat o no és veritat, diu, per una banda hi ha la competència d'aquí dels trens, que els trens adaptats, llavors hi ha una altra persona que té competència de tenir les andanes, que aquest fa el que vulgui amb les andanes, però com són rectes doncs estan bé, i una altra que té la competència de tenir l'estació. Totes les 3 coses aïlladament estan bé, però la que s'ajunten, aquestes 3 coses no encaixen. Els que patim les problemàtiques som tots nosaltres. Jo utilitzo molt
concepte Renfe o trens per explicar què és el model social de discapacitat. Pels que no ho sapigueu, avui la discapacitat ja no es pot mesurar només tenint en compte la funcionalitat. La funcionalitat de la Montse serà la que sigui, però la seva discapacitat, en termes de manca de poder participar de forma igual, es manifesta quan no funciona l'ascensor. No per com és ella, sinó per com ella, a l'hora d'interactuar amb l'entorn, troba que no pot participar del que fa tothom, que és anar a buscar un servei públic de transport. Jo, per exemple, des del meu despatx veig com arriben els trens aquí a l'estació. Però, si estic amb algú que camina i ens fem el propòsit d'agafar aquell tren que veiem arribar, dintre d'aquest espai, més o menys, no es manifestarà la meva discapacitat d'una forma evident. Tinc una eina, un suport que és la cadira, un espai prou adaptat. Al carrer ja tindrem algun rebaix que podria millorar bastant, el de la cantonada, però quan arribem a la guixeta, la persona que m'acompanyi podrà agafar el tren i a mi em diran que hauria d'avisar mitja hora abans per posar l'alçador que fa que aquest gap que hi ha entre l'andana i el tren pugui millorar. Aquí es manifesta la discapacitat i no és una qüestió divina. Ho hem fet les persones i ho hem organitzat les persones, tots aquests recursos. I els hem organitzat sense pensar en tothom, per tant els hem organitzat malament, no? Som-hi, Montse, que tens més coses per explicar-nos. A veure... 3? Sí, el 3. Som-hi. Vamos a contar cuántos locales inaccesibles hay en esta calle. Ya hemos pasado por el primero. Ahora vamos y nos encontramos la peluquería también con escalón. Vamos para arriba. Tercero, este está cerrado, pero también tiene escalón. Para arriba. Cuarto, también con escalón. Seguimos tirando para arriba. Llegamos a la carnicería que, también tiene escalón, no se puede entrar. Ahora voy marcha atrás, pim pim. Y estoy en el bar, menudo escalonaco. Vuelvo para arriba y también hay escalón. Fatal. Este trozo de calle está fatal. Y estoy en la farmacia, que me vengo a comprar unos medicamentos. Vamos a entrar. Fijaros que han puesto una rampa, pero muy mal esta rampa. Aparte de que es demasiado empinada, la silla no cabe en esta rampa. Está hecho para los carratones de la compra, pero esto no es para las sillas. Accesibilidad muy mal. Y ahora os voy a enseñar un sinsentido de la vida. Vemos este establecimiento comercial que tiene su rampita, pero delante de la rampita está el cristal. Han puesto la puerta de entrada justo donde hay el escalón. Muy mal, muy mal. No són fatalitats divines, Són els humans que no som... A vegades no hi veiem més enllà. Vale, el primer dels vídeos és un vídeo de Barcelona. No és un vídeo que jo hagi anat a triar al carrer. És més, jo estava amb una persona un diumenge passejant i diu, ostres, podríem fer un vídeo d'aquí on hi ha diferents locals comercials i tots tenen la seva escaleta per entrar. El vam gravar, però el ser diumenge no s'interpretava molt bé. I un parell de dies després estàvem la mateixa persona, estàvem passejant per aquest carrer i diem, ostres, doncs podríem anar fins a l'altre a gravar el vídeo. I li dic, ostres, però si aquest carrer també està igual, no fa falta que ens anem fins allà, aquest dia el tenim igual. Vam gravar el vídeo i sí que n'hi ha que tenen escaletes més petites, però bueno, què més dona com sigui l'escaleta? Si hi ha una escaleta així ja no es pot entrar. El 80% dels locals jo no hi vaig poder entrar. Llavors tenim el tema de les rampes. La farmàcia, una rampa meravellosa, amb una rampa vertical pràcticament, que fa que en l'hipotètic cas de que la cadira hi pogués entrar, la cadira possiblement volcaria, perquè, bueno, en aquest cas no volcaria, però no tiraria endavant la cadira, perquè és una rampa massa pronunciada. Tot i no s'aprecia bé, però tampoc pots entrar per aquesta porta, perquè hi ha el cartell darrere la porta. Vale? O sigui, això per una cosa, els que anem amb cadira de rodes, ja, evidentment no ens entra la cadira de rodes en aquest petit espai que hi ha, però els que porten caminadors, crosses i a més rellisquen, perquè evidentment la pendent aquesta no és una pendent correcta. O sigui, això no està pensat per nosaltres. Hem fet la rampa? Sí, però ens serveix? No. Llavors ja anem aquí a l'últim, que és el vídeo de
d'un lloc on te fan les ungles. Aquell lloc estava perfecte, de fet jo anava a fer les ungles en aquestes xines d'aquí, però aquest estiu van decidir que canviaven el vidre aquest i no sé per què el van canviar i ni per què no es van donar compte o què és el que va passar i de cop van ficar el vidre a la rampa i la porta on hi ha l'escaleta, que sí que és una escaleta petita, però si tenen la rampa feta. És que és de sentit comú que qui ho va fer això i qui ho va instal·lar ja es deuria compte que ho estaven fent malament, però es va fer així i no passa res. I bueno, i ja per anar acabant, m'agradaria fer una petita reflexió. Si demà al matí quan ens llevem i ens anem a comprar el pa, entrem al forn i a l'entrada del forn hi ha un cartellet que diuen els xinos no poden entrar. Què és el que passaria? El que passaria seria notícia de portada de tots els telenotícies del món i possiblement aquell forn l'endemà estaria ja clausurat. Si anem a comprar el pa en un forn i aquest forn té una escala, no passa res. No hi podem entrar. És una discriminació socialment acceptada, on ningú hi fa res. Ho sabem, ho veiem i ala, mirem cap a l'altra banda. Com ha dit ella, d'aquí 3 anys estarà tot solucionat. No sé si tindré contingut jo en aquell moment per les meves xarxes socials, però bueno. Si no tinc contingut, doncs estaré molt contenta perquè no tinc contingut. Serà maco veure't fer moltes coses sense barreres pel mig. Molt bé, moltes gràcies. Molt bé. Obrim un espai per si algú té preguntes, qüestions, comentaris, aportacions de qualsevol tipus, perquè segur que serà més entretingut si ho fem així. Com ho veieu? Em dirigeixo als de la sala perquè els que estan online també poden utilitzar el xat. Hi ha alguna qüestió més? Sí, al llarg de... Som 100, no? Sí. Al llarg de la sessió han arribat 2 comentaris, un que ens deia que cal creure seriosament el paper de validadors, que sense aquesta part que la societat mai s'ho creurà, perquè qui té el poder, que és l'administració, no ho aplicarà o ho farà massa lentament, per tant, de promoure aquest perfil professional. I també després, donant tota la raó a Montse, que a l'estació de Girona volem l'ascensor a l'estació de Rodalies i no el tenim. Aquests 2 són els comentaris que han arribat online. Jo sí que et volia fer una pregunta. Jo havia treballat en una oficina que fèiem atenció al públic i vam voler fer una rampa i vam acabar en el veí de sota, que era un magatzem, vés a saber com estava construït allò, vam acabar al veí de sota. I l'alternativa que se'ns va oferir va ser una rampa d'aquestes mòbils, una miqueta xapussera, al principi provisional, no sé a dia d'avui com està, si arquitectònicament ho han solucionat, però es van posar una rampa d'aquestes de quita i pont. Clar, la meva pregunta és, tu no ho saps, que hi ha una rampa de quita i pont. Què els diries en aquests comerços o locals que, bueno, van amb aquestes xapusses o justament són una miqueta xapusseros? Vale, jo no estic gens a favor d'aquestes rampes. Normalment, a vegades t'ho indiquen amb un cartellet a la porta, però clar, aquest cartellet a la porta implica que tens que anar amb una persona que vagi amb tu per poder pujar a l'escala, per poder entrar dintre, dir-li al dependent o a la dependenta que et tregui la rampa, que pagui la seva feina, que et fiqui en la rampa, entres, després al sortir tens tot el mateix xou i això no dona autonomia a les persones. O sigui, hem de tenir autonomia. Si volem entrar a una tenda, com qualsevol altra persona, entres, mires i surts, sense haver d'estar demanant permís a les persones. No, jo no soc gens partidària d'això. Aquí la gran feina és en el moment d'atorgar llicències o de traspàs de llicències, s'ha de ser inflexible, perquè cada flexibilitat acaba suposant una privació d'accés, per tant, una discriminació. Hi ha molts espais on no se'ns espera. El municipal d'habitatge de l'Ajuntament de Girona té una rampa com aquesta. Sí, a l'oficina d'habitatge de Girona hi ha una rampa com aquesta i des de fa molts anys. Després d'aquest codi d'accessibilitat, com ho veieu d'aquí 3 anys?
Home, estaria bé que hi hagués Això de les denúncies l'obra sistematitzades, suficient com per no? fer accessible el servei sense discriminació a totes les persones. I sense discriminació hauria de ser amb els itineraris com tothom. El problema és que sabem que això tindrà un cost i és molt probable que seguim tinguent itineraris alternatius. Per quantes cuines no haurà passat la Montse o jo mateix, no? Quan vas, perquè molts hotels, si vols anar al menjador, doncs acabes passant com la mercaderia, no? Sí, perquè per la mercaderia sí que s'han fet rampes i espais perquè pesa, i l'has de traginar, però per les persones a vegades no s'ha fet aquest itinerari, no? Jo crec que estarem igual, però serà una oportunitat per veure si som capaços d'assenyalar-ho i demanar, exigir, no? El compliment de la norma. Sí, perquè a més el propi decret ho diu, que el propi Ajuntament ha de crear un òrgan supervisor sancionador que validi si s'està complint o no, tant amb les noves edificacions com amb les existents, si s'estan adaptant o no s'estan adaptant. Altra cosa és que ho facin, perquè al final és anar en contra seu pròpiament, no? Però és el que hauria de ser. I si no, haurà de ser el moviment, les pròpies persones afectades les que facin aquestes denúncies. Però el decret ho diu 3 anys. També es pot moure el servei. Entenem que no es pot enderrocar tot el barri vell de Girona, però sí que estaria bé que els serveis públics estiguessin en llocs d'accés universal, no? Perquè aquest moviment és possible, és factible i s'hauria de fer. La setmana passada vaig estar a l'edifici del Consell d'Europa i em van passar 2 coses. Quan entres al Consell d'Europa et diuen que el Consell d'Europa no és la Unió Europea. Només serveix per drets humans, democràcia i estat de dret, no? Ho diu allà a la porta. Doncs el meu itinerari cap de les persones que em va acompanyar el podria fer, perquè era tan llarg, vaig haver de passar per tants passadissos, donant tantes voltes, perquè quan es va fer aquell edifici ningú pensava ni en la Montse ni en mi, ni en les persones que utilitzem cadira, no? Són itineraris que s'han fet accessibles a base de forçar itineraris alternatius. Però el més paradoxal va ser que hi havia un lloc d'aquests on fer-te fotos posant la cara, saps? Que volia demostrar o assenyalar coses en les que treballa el Consell d'Europa. No a la tortura, no a la discriminació, no a l'odi per causes de diversitat. I hi havia un espai per posar la cara d'una persona que simbolitzava una persona en cadira de rodes. El problema és que no podies entrar darrere. Perquè veieu que ni el Cor d'Europa, Estrasburg, el Consell d'Europa, té aquests estàndards garantits. És cert que és un edifici dels 70, però la cosa aquesta per fer-se fotos no, va ser posada amb mala intenció fa relativament poc temps. Molt bé. Ja va? Sí. Bé, jo us vull donar les gràcies a tots, no? En primer lloc, a Suport per haver-ho organitzat, perquè penso que és un encert, no?, que ho puguem fer d'aquesta manera. I després a vosaltres per tot el que us heu preparat, que, a mi hi ha coses que m'han xocat molt fort, no? Però també pel vostre testimoni, no? Un testimoni de persones que ho viviu i que, per tant, que ho heu de transmetre. I en Josep Maria deia, hem de ser molt exigents amb les administracions. És veritat. Però per fer això hem de sensibilitzar la ciutadania. Perquè no n'hi ha prou en què l'administració ho faci i diu, potser algú protestarà. No. Com més sensible sigui la ciutadania en aquests temes, més fàcil serà, diguéssim, després que es pugui defensar. Nosaltres amb Girona Voluntària i la Càtedra de Responsabilitat Social fem unes tertúlies socials. Jo me'n recordo fa un parell d'anys que amb MIFES i amb multicapacitats vàrem fer una sessió des de jo què puc fer perquè els discapacitats no tinguin problemes a la ciutat, no? I va ser, de veritat, per molts molt entenedor, no? Per exemple, tota aquella campanya que es va fer, no?, de que la gent aparca allò, 2 minuts, només aparco 2 minuts aquí en el pas de vianants, però jo no puc passar, etcètera, això va ser força efectiu. Per tant, jo penso que hem de fer aquestes coses, no? O jo mateixa, per exemple, vaig dir, ja fa 3 anys, vaig dir a la universitat, escolta, tenim una startup que està en el parc científic que fa webs adaptades, no?, a la discapacitat. Per tant, vull que ens la feu. Diu, no, si nosaltres ja ho tenim tot adaptat. Jo crec que no ho tenim. Ara ho tornaré a revisar, perquè penso que segurament deu haver-hi coses que
o jo no en sé o alguna cosa passa, no? Però vull dir, és veritat que hi hem d'insistir. Com més sensibilitzem a tothom, molt més fàcil doncs, és que després ens en puguem sortir. Per tant, ja des d'ara us convidem a que algun dia vingueu a les nostres tertúlies i pugueu explicar això i la gent ho pugui conèixer i anem fent, diguéssim, taca d'oli, no? Perquè jo hi crec molt en això, no? Vull dir que com més preparats estem tots, doncs més podem fer, no? I per tant, el que ens hem de pensar és aquella frase que deia el Kennedy, i jo què puc fer? No què faran els altres, jo què puc fer? Vull dir, i penso que aquí és allà on hem de fer el tom en aquest sentit. Moltes gràcies. Moltes gràcies. De fet, tenim un deure tots, principalment els poders públics, que és de generar mecanismes de presa de consciència, article 8 de la Convenció, precisament. En aquest sentit, també esmentar que aquest acte també s'inclou en el marc del moviment que intentem generalitzar a Girona, que en diem Girona Comunitat Inclusiva, on l'Ajuntament, la Universitat han adoptat un paper actiu i conjuntament amb gairebé 40 entitats ara ja intentem traspassar tota aquesta inquietud al conjunt de la població, no? I que m'agrada recordar que la iniciativa, que ha estat compartida per molta gent, però un dels orígens va ser que en una activitat que en diem Living Lab, en la que van participar persones amb discapacitat al voltant del concepte de vida independent. Hi havia gent que havia estat institucionalitzada, gent que encara ho estava, gent que havia viscut al carrer, i hi havia una persona que, agraint que en el seu itinerari vital havia pogut acabar visquent de forma independent en un habitatge del mercat de l'habitatge ordinari, el que ens va demanar és, perquè li vam preguntar què més podríem fer entre tots perquè tu visquessis millor. I el que em va respondre va ser: m'agradaria que la gent no em mirés com a persona diferent, no? I això és acabar ja al final, potser és la culminació, no? Quan la nostra presència en els espais de participació comú sigui tan ordinària, tan percebuda com el que toca, que no generi cap mena de mirada de diferència ni mirada de sorpresa, i que la interacció, totes les persones interactuem de forma ordinària amb totes les persones, utilitzant per cadascú el canal, el registre, el contingut de la comunicació ajustat a les necessitats de cada persona. Hi ha molt per fer, però és això. En relació a això, a les demandes de les persones i els desitjos, volia explicar-vos que el divendres passat vam fer una jornada amb 200 persones amb discapacitat intel·lectual a Barcelona, organitzada per la xarxa d'accessibilitat cognitiva, i en una activitat les persones amb discapacitat van triar 12 desitjos en relació a diferents àmbits d'aplicació de l'accessibilitat cognitiva. I volia explicar-vos quins són aquests desitjos, què és el més important per a aquestes persones. A l'àmbit de l'educació i formació van dir que volien més pictogrames i textos adaptats i menys assetjaments a l'escola. Estan patint moltíssim el tema de l'assetjament escolar i s'ha de treballar en aquesta sensibilització. En l'àmbit de la salut, professionals que tinguin en compte les persones amb discapacitat intel·lectual, que siguin amables i utilitzen un vocabulari fàcil, perquè no entenen el que diuen els metges quan s'adrecen a ells. En l'àmbit de la participació política i comunitària, programes electorals en lectura fàcil. En l'àmbit d'internet, una app que faciliti la comprensió dels continguts d'internet i que aquests s'adaptin a una comunicació clara i accessible. Als comerços, atenció individualitzada. A l'administració pública i serveis socials, tràmits més fàcils de fer i d'entendre. A justícia i seguretat, adaptar els documents jurídics i reduir els tràmits. A l'àmbit de transport van demanar opcions fàcils per quan no funciona el transport públic. A vegades, quan es talla, quan hi ha un canvi de servei, és superdifícil per a ells poder trobar aquesta opció. A l'àmbit del treball, respecte pels drets dels treballadors i documentació laboral accessible en lectura fàcil.
Els mitjans de comunicació, llenguatge senzill i fàcil perquè l'entenguin totes les persones, que els mitjans de comunicació, els diaris i demés no són gaire accessibles, les notícies i tal. A l'habitatge i espais públics, facilitar les indicacions amb pictogrames i senyals més grans i visibles. I a la cultura, oci i esports, van demanar xarxes socials fàcils d'entendre. Doncs, La Montse fa molt senzill. molt bé. Molt bé. Hi ha alguna altra aportació, Ernest, online? Sí, ens preguntaven si quan hi ha obres a la via pública, si hi ha codi d'accessibilitat o desapareix el codi d'accessibilitat quan s'està fent alguna reforma de carrers. No? Teòricament hauria d'haver itineraris alternatius perfectament senyalitzats i accessibles. I comunicats amb antelació i... I segurs. Això es contempla. Sí. Una altra cosa és que es faci. Sí, de fet, aquí crec que tenim poca cultura de la senyalització alternativa en cas d'avaria i crec que hem de millorar molt. Cal gastar diners. No es pot només posar un rètol de qualsevol manera per dir, mira, passa per allà, no? Hem de ser capaços de generar itineraris segurs, i segurs vol dir amb informació i en condicions físiques i de comunicació. No és senzill, cal diners, hem d'invertir. Abans de fer una obra, a part del cost, pensa que et costarà a la senyalització alternativa, forma part del paquet. I, de fet, davant de qualsevol obra pública hauria d'haver-hi un projecte de seguretat i salut adjacent al projecte arquitectònic. I en aquest projecte s'hauria de contemplar les condicions del decret. Si no, no hauria de tenir... En el cas d'obra pública no cal llicència, però sí l'autorització de l'òrgan que autoritza l'obra. Si no hi ha, a part del projecte tècnic, el projecte de seguretat i salut. Bueno, potser estaria bé que els ajuntaments es plantegessin tenir un tècnic d'accessibilitat o uns tècnics, perquè al final l'accessibilitat és transversal, no? I totes les àrees de l'Ajuntament o de l'administració pública, Generalitat, etc., han de tenir temes d'accessibilitat. Per tant, podria ser una opció tenir algú que supervisa la pròpia casa, de dir, doncs, si has de fer això, i recomanacions, de dir, doncs, si heu de fer aquestes obres, tingueu en compte això, això i això, perquè a vegades els tècnics, bueno, se'ls escapa o no és una prioritat. Doncs un tècnic d'accessibilitat podria ser una figura que es creés per garantir això en els ens. Jo m'agradaria apuntar que amb el que diu la Núria és molt bona proposta, difícil de tirar endavant, no? Que es creï una altra plaça laboral, però passa això, no? Els treballadors, dius, me toca a mi, necessito assessorament, hi ha algú que em digui què hem de fer i després com pactem de quina manera i la calendarització. Hi ha un aspecte molt important que és aquest de la formació. Em vaig donar compte l'altre dia que van venir un grup de treballadors municipals a fer formació sobre el tema del racisme, com els que fan atenció al públic podien atendre la gent, no? I aquest que l'Ajuntament s'està fent i doncs tot el tema de formació amb accessibilitat seria un petit camí de recórrer per començar, no? I per fer-nos de tots més sensibles i més conscients que no ho estem prou. La realitat és aquesta. I jo soc molt bastant pessimista amb tot el de la legislació, perquè som un país, o Europa està legislant molt sobre molts de temes, i no sé, per exemple, si feu referència a la notícia l'altre dia, no sé si eren 525 ajuntaments no tenen al dia el seu pla d'inundacions, no? Hi ha tantes coses com aquestes que també reconeixerem entre tots que els ajuntaments estem desbordats. O sigui, ni els pressupostos ni tenim la capacitat per arribar a totes aquestes coses. Aleshores, ja veurem què passa en aquests 3 anys. Potser vosaltres heu de ser un pol de pressió, un lobby de pressió perquè les coses siguin més contundents i tothom en pugui fer més cas. I l'altre, pensava en això del mimetisme, no? De vegades com fem coses perquè un altre ho ha fet. Pensava, anem a coses més pràctiques i dir, per exemple, es podria donar uns premis cada any a algú que pugui dir és un exemple a seguir.
No sé, ara, per exemple, l'altre dia el diari Girona va fer la seva festa d'aniversari i va escollir dues entitats que feien anys o... Si trobéssim, aquest any donarem un premi en aquest comerç perquè ha fet aquesta adaptació i és el model a seguir. Aquest any donarem aquest premi a aquesta persona perquè, o aquest restaurant que ha adaptat el seu lavabo. A buscar exemples de mimetisme que ens ajudessin a dir, ajudaria també la conscienciació que deies, de la sensibilització, a dir, ostres, aquell ho ha fet, jo també vull fer-ho, no? I buscar cosetes, potser a vegades més terrenals i més senzills, que aquestes són totalment necessàries, les de la llei i les que el decret es faci. A la llei hi és, Sí, existeix, això havia de dir. S'ho han inventat. Sí, al Codi d'Accessibilitat hi ha no com l'he un llegit certificat. jo. No. De Està certificació. contemplat. Sí. Sí, està contemplada una certificació Sí. d'accessibilitat per a aquells establiments que compleixen amb tota la normativa. Sí, És com un segell de qualitat. exacte. És que no hi ha, és que tot està inventat. Tot està fet. I també et diré que a nivell europeu hi ha el Zero Project. No, Que... mira, divendres passat es va donar l'Accessibility Awards a la Comissió Europea, que no sé qui el va guanyar, però hi havia algun candidat de l'estat espanyol. L'any passat va ser una ciutat de les Canàries. Sí, ciutat accessibles, que Però internacionalment jo anava amb el sentit de que estan sortint els darrers temps, no sé, es donen molts de premis. Sí. La Generalitat aquí, a les comarques gironines, Sí. va crear una concessió de premis. Nosaltres, com visibilitzem tot el tema de l'accessibilitat per dir, no, anem per aquí, no? Sí, Anem a posar-ho a ajuda. ajuda, no? Sí, no, per això que val la pena fer-ho bé i presentar-se perquè et paguen coses. El que no sé qui va guanyar, perquè ja et dic, va ser divendres i no vaig poder seguir. Però el que comenta sí que és veritat, que el quotidià és el que te pot arribar. No, una altra idea que quan estàveu parlant de les webs, pensava, imagineu-vos, o sigui, jo que fa Ja 20 anys, nosaltres miràvem què feia l'Ajuntament de Girona. O sigui, els altres ajuntaments, el nostre referent era l'Ajuntament de Girona. Tu imagina que l'Ajuntament de Girona tingués tota la seva web, que val un paston, Sí. totalment accessible, adaptada i tot plegat. És que seria un model pels altres ajuntaments, que cauria un darrere l'altre. Dic el d'Ajuntament de Girona que podia el de Figueres, o el d'Olot. El que primer ho aconsegueixi, aquell se li ha de donar un premi, se l'ha de posar com a exemple i dir, tots hem d'imitar en aquests, no? I el que faci la web totalment. Inclús us volia preguntar, n'hi ha alguna que diguis, ens poses com a model aquesta web? D'algun ajuntament, alguna administració pública diguis, potser no hi hem arribat encara, no? Però imagina que puguis dir, posem com a exemple aquella. De l'administració, de l'administració, vull dir. És que com que anem tan endarrerits, No te la coneixes. potser no n'hi ha cap. Sí que et puc dir que l'Ajuntament de Girona, per exemple, té un pla d'accessibilitat de l'Ajuntament de Barcelona, que entenc que el que vol és treballar precisament perquè l'Ajuntament sigui accessible en totes les... que ja Salvo té el pla, que no sé si el de Girona té el pla d'accessibilitat. Jo he creat la conclusió que hi ha molts de plans Sí, i no s'executen. s'executen. Per això és important la implicació. Si en els òrgans d'aquests plans hi ha els afectats, és més fàcil que hi hagi l'atenció suficient com per avaluar-ho. Si no, doncs queda com una cosa més. Mira, un deure més, no? Jo hi crec molt en la participació. El que passa que les entitats ningú els hi paga per participar en òrgans d'aquests i al final acaba sent sempre... Els cansats fan la feina, ja ho sabem, però acaba sent molt cansat. No pares d'anar a tota mena de comissions. Mira, el premi d'Accessibility Award de la Unió Europea és per Sant Cristóbal de la Laguna, a les Illes Canàries, i va guanyar el primer premi. Per tant, se suposa que són premis que ja tu presentes la candidatura i després hi ha un comitè avaluador molt exigent que teòricament no només se'n refia de la informació que li dones, sinó que contrasta amb les organitzacions del territori, etc. Acaba sent un incentiu. Molt bé. Doncs moltíssimes gràcies a tothom per acompanyar-nos i esperem haver contribuït una miqueta a sensibilitzar sobre aquesta qüestió bàsica per qualsevol dret que puguem intentar exercir les persones amb discapacitat. Moltes gràcies.